Nosaltres entrem a l'equip de govern a mig any del govern de canvi. Havíem prèviament pactat algunes coses, les anàvem negociant, sí que hi havia previsió de pacte i és quan se consolida, entrem al govern i se consolida el nou equip de govern. Aleshores és quan comencem a treballar amb una càrrega important de feina, amb la primera tinença d'alcaldia i alhora també amb uns regidors que cap d'ells estem alliberats, per tant, perquè així sols és l'alcaldia la que té part de dedicació. Signar el pacte d'alcaldes per a millorar la nostra eficiència, que hi tenim, i en qüestió de mobilitat i eficiència tenim bastant a fer. Després, la gestió dels serveis mancomunats, he intentat reaprofitar-los i treure-los el màxim i alhora també millorar les infraestructures que ja teníem i millorar també serveis externs que calia revisar i modificar contractacions. En aquest cas, per exemple, en el cas de violència de gènere, incrementarem la qüestió amb uns sols 2.000 euros més, duplicarem el servei d'atenció amb un equip de l'ANA que està especialitzat en violència de gènere i que per tant fa una atenció més integral. Les infraestructures municipals se n'havien deixat un poc perdre, aleshores l'escoleta municipal necessitava millores d'ús diari. En l'escola de primària, Sant Rafael, també, infantil, també ho necessitaven. Això és el que s'ha anat fent i és part, les típiques qüestions de deixadesa, és el que s'intenta mantenir i donar millor imatge i funcionament per al servei de la ciutadania. Nosaltres entràvem amb un 10%, 12%, d'aturats al municipi. Cal dir que en la història del municipi tenia molta càrnica, lladró, tot allò s'ha anat debilitant i aleshores nosaltres creiem que allò més important era buscar alternatives. Aclarirem algo fonamental, que era recordar a la ciutadania que nosaltres no tenim agència d'ocupació local. Nosaltres no podem contractar a ningú directament. Aleshores el que ens quedava era fer ús de la bolsa que sí que existeix en Pactem. Nosaltres sols teníem 200 persones incorporades a aquesta bolsa, el que resulta molt difícil que se'ls contracte perquè ningú compta que existeix. I aleshores el que farem en aquests moments, no tenim TDL, que ara tenim una figura un poc reformulada, i aquesta qüestió ho hem duplicat ja. I passarem de 1.300 aturats a 876 que tenim en aquests moments. Este municipi té molt debilitada la participació, s'ha anat convertint quasi en un poble dormitori, aleshores per aquest sentit el que anem fent, en una primera passa que vam fer va ser la carta de participació ciutadana i aquesta carta de participació intenta articular tant el teixit associatiu com intentar dinamitzar tota la resta del poble que no pertany a associacions i d'alguna manera en això estem, fent un canvi de mentalitat també, en el que sí que volem un poble més dinàmic, més viu, menys dormitori, però alhora també no intentem fer gestió i no dirigir a la ciutadania ni comprar vots. Demanar i aconseguir la paralització del Pla General era una ferramenta clau per a pensar en aquest poble. Era un poble que en el nou pla quasi s'exhauria i quedava sense més possibilitat, amb el que després se portava a lligar-se a la ciutat, perquè som un municipi confrontat a València. És per això que no sols paralitzarem el Pla General, sinó que pensem en l'altre model, en el model de poble que volem. És un poble participatiu, d'ahir la necessitat d'aquesta carta de participació, és un poble que cal mirar pam a pam quines són les necessitats que té i si realment fa falta créixer en vivendes, que no és el cas. La mobilitat és un problema que sempre s'ha anat apartant i la qüestió de les expropiacions que poden condemnar al poble pressupostàriament i dificulten el seu creixement en altres dotacions, el que nosaltres anem fent és estudiar-ho al detall per trobar la millor solució. Hem lligat a aquesta qüestió urbanística, el patrimoni és una ferramenta clau i volíem fer ús de la llei de memòria històrica i començarem amb la retirada de les plaques franquistes. A poc anem fent camí i encara ens queda molt de tots els compromisos que havíem adquirit al principi de la legislatura.